Passarem a llegir ara la carta que ens han enviat en Oriol Junqueras i el Joaquim Forns des de la presó. Estimats amics i amigues, des d'Estremera, Centro Penitenciario Madrid 7, a 670 quilòmetres de casa, el primer que volem dir-vos és gràcies. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquests 6 mesos. Gràcies per no deixar-nos sols. Gràcies per tot el que feu per nosaltres i per les nostres famílies. Gràcies per les vostres cartes, pels actes i per les mobilitzacions. Gràcies per tenir cada racó de poble, de ciutat, de carretera, de plaça i de camí, de color groc. Aquest hivern ha fet fred en aquest racó de l'altiplà castellà, un fred que s'ha filtrat per cada finestra, per cada barrot, que penetra a la galeria i a les cel·les. Som a la presó sense condemna i no som pas aquí per haver fet cap mal a ningú. Som aquí perquè hem estimat i estimem la llibertat, perquè som persones honrades que creuen que la gent és ciutadana i sobirana quan té la potestat de proposar en quina societat vol viure i de decidir-ho col·lectivament i democràticament. Des d'aquí dins us podem dir que les hores a la cel·la són llargues, que malgrat el sol comenci a escalfar, els murs són freds. Costa veure el futur quan no veus ni un arbre, ni una muntanya, ni cap perspectiva en el poc horitzó que divises des de la finestra. L'enyor del mar i les olors familiars són compensats en part per la literatura que omple la buidor d'algunes hores. Una de les coses que sovint comentem és que ens agradaria que els polítics espanyols i els jutges llegissin les cartes que ens envieu. Són cartes que ens parlen d'amor, de solidaritat i de pau. Són cartes plenes d'humanitat, perquè així és el nostre país i aquesta és la nostra força. Alguns ens pregunteu, serveix d'alguna cosa el que estem fent? I què més podem fer? Us contestem rotundament, sense anar més lluny, les iniciatives que aquest cap de setmana s'han dut a terme arreu del país, com els quilòmetres per la llibertat i el munt d'actes i sopars que ens estan emocionant quan ens arriben les dades de participació i d'assistència. Tot el que vosaltres feu serveix i és útil, molt útil. No només perquè ens dona ànims, sinó també perquè és la demostració que tenim un país viu, que no es resigna i no cedeix a la repressió ni amb les amenaces. Serveix per fer veure a tot el món que som un poble que no perd la dignitat i que continua compromès amb la llibertat, la democràcia i la justícia. I la resposta al i què podem fer? Doncs hem de continuar resistint. Si vosaltres persistiu, nosaltres resistim. Aquesta és una cursa de fons, on el més important és mantenir-se ferm i serè. Nosaltres aguantarem, no ho dubteu. I sortirem més forts del que vàrem entrar. I en sortirem sense cap odi ni rancúnia, perquè malgrat que no oblidarem, tots volem continuar construint des de la pau i en pau un país millor per als nostres fills, per la Joana, pel Lluc, per la Berta, per l'Anna i pels vostres fills i nets. Gràcies, sou força i energia. Oriol Junqueras i Joaquim Forn des d'Estremera.